una gran biblioteca de més de 3.000 metres quadrats i amb múltiples serveis a l'espai de l'antiga fàbrica de Can Sacrest. Aquest és l'equipament que planteja l'Ajuntament d'Olot en el Pla de Biblioteques 2018, el que ha tingut accés a Olot Televisió, treballat en comissió i que s'ha posat en coneixement de tots els grups de l'oposició. El pla parla d'un centre d'atenció primària de la cultura i motor de cohesió social de la ciutat. Serviria per revitalitzar tot aquell espai de la plaça del Carme fins a la plaça Major, doncs, que és un espai que ens preocupa especialment. No? L'equipament, a banda del servei de biblioteca, comptaria amb espais per al suport de les persones i les entitats, un espai creatiu per a l'art. Hi pots fer de tot, des de crear la teva maqueta de música, i tens una sala on fer-hi activitat teatral, és a dir, és un espai més, un espai maker, que se'n diu, que és un espai on la gent poden fer-hi un taller des de fer funcionar impressores a 3D. Un de familiar per a l'estudi i el joc dels nadons, atenció a l'usuari amb formació en les tecnologies de la informació i orientació laboral i un espai destinat a la població adolescent. Els serveis es completarien amb un bar-cafeteria. Per definir l'equipament, l'Ajuntament d'Olot s'ha fixat en els que es disposen a cada cop més ciutats europees. Hauria de ser l'equipament espai de relació de la ciutat per excel·lència. L'espai destinat a la Biblioteca Central Comarcal, com l'han anomenat, doblaria el de l'actual Biblioteca Maria Vayreda, de poc més de 1.200 metres quadrats. El mapa de lectura pública de Catalunya fa incompatible la convivència dels dos equipaments per extensió i proximitat. I creu que l'edifici de l'actual biblioteca podria acollir nous usos. Està clar, és a dir, el que no hi haurà el dia que hi hagi aquesta nova biblioteca, el doble de gran, molt més ben equipada i amb molts més serveis, mantenir oberta una biblioteca doncs, a 5 minuts a peu. Per tant, aquest serà un equipament que la ciutat en disposarà. Hi ha diverses idees sobre la taula, una possibilitat seria l'escola d'expressió, que mou molta gent cada dia, però poden sortir altres idees. En aquest sentit no hi ha res del tot decidit. El consistori pensa en serveis complementaris al sector sud-oest de la ciutat. Per la part dels barris de Pequín, Bonavista i Sant Roc, estem parlant que allà hi viuen 10.600 persones, hi viuen molta gent en aquests tres barris i que tenen una mancança d'equipaments municipals. El cost previst per fer realitat la futura biblioteca central es trobaria entre els 8 i els 9 milions d'euros. La complexitat del projecte farà necessari abordar-lo en el següent mandat, quan s'hauria d'encarregar el projecte constructiu i començar les obres.